Si us preguntés què cal fer per fer una truita de patates, segurament que arribaríem a un consens i diríem que per fer una bona truita de patates ens cal ous, ens cal patates i ens cal una paella amb foc. Sé que podem incloure la ceba, el pebrot, però només la truita bàsica. Serien aquests tres ingredients: ous, patata i una paella a foc. I per fer la truita de patates s'han de donar simultàniament. És a dir, si tenim patates i ou, farem un revoltijo de patata crua i ou. Si tenim ou i paella, farem truita francesa. Perquè sigui de patates, ha de ser tots tres al mateix moment. Doncs bé, per fer un núvol calen també tres ingredients. Cal la humitat, aigua en format gas, ha d'haver refredament d'aquest aire, o sigui, l'aire s'ha de refredar, i ha d'haver, a l'aire ha de contenir el que s'anomena un nucli de condensació, és a dir, una partícula microscòpica en la qual el vapor d'aigua es pugui agafar i transformar en aigua líquida quan l'aire es refredi. Aquests ingredients, que és per formar un núvol, són els que s'estan explicant en aquesta guia, i aquesta manera de formar els núvols donen tota la gran diversitat de núvols que podem observar en el cel i els diversos fenòmens associats a aquests núvols.